Com vas començar, tu, a l'activisme? Pues yo creo que hay una primera toma de conciencia feminista y luego hay un entrar al activismo, pero que es como muy a pinceladas, ¿no? Yo empecé teniendo así como una conciencia feminista con una movida que hubo entre youtubers cuando yo tenía como 16 años, de una movida de violencia de género que hubo. Bien, yo tuve dos tipos de activismo, el activismo político contra la dictadura de Franco y en el 77, al volver del servicio militar, empecé el activismo en el movimiento gay. Jo vaig començar a l'activisme, clar, l'activisme LGBTI més aviat per necessitat quan vaig sortir de l'armari com a persona trans, perquè era com, vale, ara com li explico a tothom això que em passa, que és que necessito que facin servir uns pronoms diferents, que em tractin així, tal, no sé què. Llavors vaig començar a fer activisme per xarxes socials, del plan, mira, així m'estalvio la feina d'haver d'anar una per una a explicar-li a tothom, mira que soc trans, tal. Penjo un post on explico el que és ser trans, i que jo soc trans, tu ho llegeixes i així m'haig d'estalviar una feinada. Pues jo, sempre dic que com el meu espai així que considero de primer activisme va ser el grup de música en el qual estic ara, que es diu Robastesa, i vam començar com ara ja fa 10 anys, i per mi jo sempre ho he considerat com el meu primer espai d'activisme perquè de cop ens vam trobar tot de ties juntant-nos per fer música en un espai com supermasculinitzat i això des d'una posició molt política, no? La majoria de nosaltres bis, bolleres. Quan i com vas començar amb això de l'activisme? En l'activisme de trans, perquè abans tenia altres activismes, en el barri, aquestes coses, sí. Però quan vaig arribar amb FAM, cap allà el 2006 o una cosa així, i em vaig trobar aquell grupet que, primer perquè em vaig sentir molt bé i després perquè vaig pensar que era un bon... Ja que em construïa a mi mateixa, construïa el món al meu voltant també. I també perquè vam coincidir una penya que també era molt proactivista, o sigui, gent molt guerrera, que no estàvem disposades a canviar nosaltres, sinó que en realitat el que volíem era canviar el món. Bueno, Dolo, ¿qué tal tus salidas del armario? Doncs jo vaig sortir de l'armari quan tindria 16 o 17 anys. No? Jo anava amb nois, però jo em vaig enamorar bojament d'una noia, de la Bàrbara, Saludos a Bàrbara. Saludos a Bàrbara. I a partir d'aquí la veritat és que la meva es va transformar radicalment el meu món. Si vols explicar-me una mica sobre referents, els que has tingut... Clar, en aquest cas era complicat, perquè a vegades, quan parlem de referents, és una mica la imatge que a nivell social també se't mostrava, a nivell dels mitjans de comunicació, de l'entorn, com parlem en aquell moment de criminalització, d'alguna manera, no només cap al col·lectiu gay, sinó cap a les persones amb VIH, d'alguna manera. I tot això, clar, era difícil de veure alguna cosa bona que mostressin, no? A nivell de... Ara, és a dir, ara tens representacions lesbianes a tot arreu. Ara, a part de tenir una societat amable, vull dir, veus lesbianes, poses Netflix i veus a dues ties. Poses HBO, veus a dues ties. Vas al cine, veus a dues ties. Literatura, el lesbianisme t'entra com una part més del guió. I això és meravellós. Però clar, és que realment la comparativa és brutal, entre... Com m'hagués agradat a mi, no només formar part d'un grup de música de ties, sinó veure'l. Total, sí. De fet, nosaltres també és el primer, com molta gent sempre ens pregunta quins són els vostres referents a nivell musical i penses... Y mis referentes eran las travestis que veía, que los tíos un poco amanerados, pero que se escondían igual, como las tías travestis que estaban en la esquina de mi casa o que vivían al lado de mi casa porque yo no me aceptaba mi homosexualidad, por ejemplo, que te lo estaba contando creo como que hasta los 18, 19 años. Pues jo què sé, des de l'assemblea feminista de la uni quan estava estudiant, ara per exemple formo part de l'espai veïnal autogestionat de Can Batlló. Jo per això sempre dic, mis referentes, mis amigas, sempre. Bueno, és un bon referent.
I tu, Dana, com ho vas viure? Jo recordo que a la meva adolescència, quan buscava referents trans i bi també, però sobretot trans, era una mica un desert de referents que no fossin fora de cultura d'espectacle o prostitució. I clar, llavors també és una mica la imatge que et construeix durant tot aquest temps de dir, ostres, és que no tinc un referent amb qui m'identifiqui fora de... No? Si posaves la tele, les dones trans que apareixien... Era una indústria normalment de l'entreteniment i per tant moltes vegades se les representava de forma ridiculitzant-les moltes vegades o amb arcs i guions molt estereotipats. Espacios de resistencia y activismo, Dolo, ¿cuáles son? Pues ara per ara, aquí a Barcelona n'hi ha molts espais de resistència i d'activisme. Per mi un espai fonamental és Caladona, que és un espai que té més de 30 anys que funciona, que replega la història d'un activisme feminista i lesbià també de molts grups que han passat per la seva història. Jo crec que les xarxes socials últimament estan sent un punt també com d'espai de seguretat. És que ara m'estava connectant una mica perquè quan deies que allò era el teu espai de seguretat, jo he conegut gent i he fet xarxa a través moltes vegades de les xarxes socials, no? Gent que després ens trobem a la vida real i tenim espais per compartir, no? Tinc un grup que som tot amigues, tot penya trans, i tenim aquests espais per nosaltres, però que moltes vegades venen d'això, moltes vegades, en el meu cas, venen de xarxes socials, que és heavy, que fan una funció molt totxa, penso. Ahora mismo yo pienso que incluso desde el propio ser LGTBI ya el existir públicamente es una forma de resistencia.